Els quatre porquets. Per tots és coneguda i ben sabuda la història d'aquells quatre germans, els mítics i incomparables, els més porcs de tots, els quatre porquets. Els quatre porquets tenien un grup de música. Eren els més famosos dels País dels Contes, la Caperuceta, la Ventafocs, la Bella Dorment, la Blancaneus i les set cebretes. Fins i tot la rateta que escombrava l'escalera estaven enamoradíssims dels quatre porquets. Si sabien de memòria totes les seves cançons i estaven a tort i a dret, però hi havia algú a qui no li agradaven dir les cançons dels quatre porquets. Era el Llop Ferotge. De fet, li feien tanta ràbia que fins i tot volia menjar-se'ls, i no precisament perquè passés gana. Quan es van fer grans, els quatre porquets van deixar la música. Un dels quatre germans va anar a viure a un prat de palla, a la muntanya. Només hi havia bales de palla. I és clar, no es va fer una caseta de palla, però la palla tenia un problema. Amb gots de palla, plats de palla i forquilles de palla. Quan volia beure aigua o menjar sopa, tot se li estrufava. El segon germà va anar a viure d'un tornet i s'ho va fer una casa de fusta a l'hivern, però quan encenia la llar de foc, la casa se li cremava. Li havia de tornar a fer. El tercer germà va anar a viure a una gran ciutat i allà es va fer una casa de maons. Semblava la millor de totes les cases, però allà estava apartat dels seus germans. Al migdia, la ciutat del porquet no s'hi passava gaire bé. El quart germà, que era el més intel·ligent de tots, va marxar a l'estranger. Ell sí que s'ho passava d'allò més bé i sobretot va aprendre un munt de coses. El llop, però, no s'havia oblidat d'ells. Com tothom, ell sap, bufava molt bé i va anar a la primera casa del porquet que s'havia fet la caseta de palla i va dir: «Otra porquet! O bufaré, la casa tiraré!» Com que el porquet no volia obrir, el llop va agafar aire i va bufar tan fort que tota la palla va sortir disparada. El porquet, mort de por, va fugir fins a la casa del seu altre germà, el tornet. El llop es va seguir fins a la casa de fusta. Va trucar a la porta i va tornar a dir: «Obriu, porquet! O bufaré i la casa tiraré!» «No volem!» Com que els porquets no volien deixar entrar al llop, va agafar l'aire i va bufar tan fort que tota la casa de fusta se'n va anar a res. Els porquets morts de por van fugir fins a casa del seu germà a la ciutat. El llop els va trobar i va dir: «Entreu! Aquest cop ja us tinc ben atrapats i bufaré fins que la casa tiraré!» El llop no va pensar que podria entrar per la xemeneia. Però va pensar que podria entrar per la xemeneia i va dur una escala per infilar-se a la teulada. Els porquets, quan van sentir soroll al sostre, van posar allà una caldera buida. I quan el llop va baixar per la xemeneia es va escalar tot el cul. Més molt enfadat. Veient que no hi havia manera de poder menjar-se els porquets, el llop va anar a trobar els seus amics llops. Hi havia el llop més rodanxó, que era el gros i fort, i el llop més esparrimat, que estava sec com una escombra. Tots plegats, joves, també hi havien format un grup de música, els Ferotges i els Amics. No havien tingut que deixis, però ja que tothom volia escoltar els quatre porquets. D'aleshores teníem entre cella i cella menjar-se els porquets. Ja sabeu com gasten els llops dels contes.
Entre tots tres es van comprar una excavadora per tal que podrien tirar la casa del maó, dels porquets. Ara ja es podrien tombar i el ferotge va cridar: Obriu, porquet! Amb la meva excavadora la vostra casa tiraré! No! Ells van tenir prou amb unes quantes batzeres per començar a enderrocar la casa. Els porquets, espantats, van buscar el seu germà, que estava viatjant per el món perquè anés a socorrer-los. El porquet Rodamó va arribar en un tren i no res. Hola, germans, ja soc aquí. I va fer pujar l'avioneta amb què hi havia arribat. Pugeu, pugeu! Van decidir construir una casa de metall amb una excavadora mai no podria tirar la terra. Una construcció com aquella. Els porquets ara ja podrien respirar tranquils dins de la casa forta i resistent que li havien fet. Els tres jocs, però, no es van anar per vençuts i van decidir intentar tirar la casa a terra. És ben sabut que una casa de metall no es pot enderrocar, però amb un cop rere l'altre els jocs van aconseguir tirar-la a terra. No és enderrocar-la, però un cop rere l'altre els jocs van aconseguir avallugar-la i de mica en mica els porquets cada cop estaven més estrets. Els quatre germans estaven quedant sense espai. Just quan anava el porquet Rodamó, se li va acudir una idea brillant. Aleshores va agafar una traeta del seu vell club de fans i va trucar al número de telèfon que sortia. Hola, aquí la Caputxeta, diga. La Caputxeta! Ella era la seva solució. Tothom l'admirava perquè una vegada havia aconseguit vencer el joc i des d'aleshores ja no l'anomenaven la Caputxeta vermella, sinó la Caputxeta forçuda. Els teixos, mentre es reien, tots pensaven el tiberi que farien ben aviat, però en lloc d'això gairebé es van demasiar de por quan van veure la gran Caputxeta forçuda. Els jocs es van espantar tant que van fugir corrents ben lluny i deuen que aleshores mai més ningú ha vist un altre cop els jocs passejant per cap ciutat. De tants contes com estaven els quatre porquets van voler ser agraïts amb la Caputxeta forçuda. La Selva van número 1 i Li van voler dedicar un concert on van cantar totes les seves millors cançons i des d'aleshores se'n va sentir allò de no és bé. Això no és just! Això no és just! Qui canta els seus mals espanta.